A la vista, a les Atges es va treballar en els castells potser a mig plaç, una mica. I els castells límit els vas fer moltes vegades, vas canviant algunes peces, fins i tot algunes persones de lloc o gent diferent. I a part es va fent proves de, perquè gent que està aprenent a fer castells o que fa castells de 6 però en podria fer de 7, vagi fent proves de per superar-se, diguéssim, per anar guanyant l'habilitat i que tard o d'hora puguin fer un castell més important. Hi ha molt de marge, perquè un castell nou que pots treure per festa major s'ha d'assajar molts mesos en delació. Ara mateix devem ser uns 160, més o menys. L'altre dia a Mollet la primera actuació devem ser 130, però va fallar gent, i devem ser sobre uns 160 així més actius, habituals, i llavors sempre hi ha una corona de 20, 30, 40 persones que ve a les actuacions de Molins o en alguna actuació molt concreta i tal. O sigui que podem voltar més o menys a les 200 persones que passen per la colla en algun moment, un moment o altre de l'any. S'augmenta sempre, o bueno, s'augmenta sempre o es disminueix sempre. Vull dir, el que diuen al Montcastí, la porta giratòria, que l'ideal és que no hi surti gaire gent, però en vagi entrant sempre. El que ens està passant és que sí, en l'hivern ens ha entrat bastanta gent, ens ha marxat poqueta de l'any passat, i esperem que, bueno, que quan s'acabi d'activar tothom, doncs siguem més que l'any passat, sí. Ara mateix estem més o menys com l'any passat. Molt contents, perquè assajàvem dues persones noves, sobretot dues persones noves que poden fer castells de 7 i que ens fan falta per fer algun castell de 7. I la veritat és que vam fer-ho molt bé, vam provar també canalla que s'ha d'anar practicant, i la resta de gent de tronc, hi havia una barreja entre gent que sap fer molt bé els castells i gent que havia fet poquets castells a plaça. I la veritat és que tots els castells van sortir molt bé. Vam fer una petita prova del 3 de 6 amb agulla, era una prova de 3 de 7 amb agulla, més o menys, i bueno, la veritat és que tot va sortir bastant rodó. Aquesta temporada hi ha dos objectius clars. És abans de... o per l'aniversari, el juny, així més o menys, ja sé colla de 7, ens falten 4 castells de 7, si no me'n recordo malament, i volem fer el 3 i el 4 de 7, ja per l'aniversari ja ser-ho, o sigui, si a l'aniversari encara ens queda algun, ja és la idea, però haver fet castell de 7 abans. I l'altre objectiu és estrenar un castell que no hem fet mai a Matossers, de 7, o de 7 i mig, ja, el que ens queda ja 7 i mig. I aquí estem treballant amb bastants castells diferents i bueno, doncs, aquí ja veurem quin podrà sortir, quin no, o quins podran sortir, quins no. No descartem cap. De moment estem treballant quatre diferents i veurem què surt. Bueno, les grans diades són aniversari, que és pel Bosc de Sant Joan. Aquest any és el 28 de juny, em sembla. La Festa Major és l'actuació més important que tenim durant l'any, a Molins, i la diada, que és a mitjans d'octubre, enguany. Aquestes serien les de Molins. A part, tenim actuacions que ja hi anem sempre, com la de Castellbisbal, que fa 11 anys que hi anem, que també és gairebé plaça nostra. Estem començant a fer plaça amb Cervelló i tenim una actuació a Cervelló també aquest any, i també seran places que en un futur seran importants. I aquestes són les grans diades que tenim. Després, moments importants, a part hi haurà les places socials, sopars d'estiu, de Nadal, i assajos molt importants, sobretot abans d'aquestes grans diades. Aquests seran moments clau també de la temporada. Hi ha marge de creixement. Ara han crescut molt amb el que són els pobles del voltant, però jo sempre penso que Molins encara té marge de nutrir gent. Ha passat molta gent de Molins per la colla i alguns es poden recuperar, o bueno, si els agafa el cuquet un altre cop per tornar-hi, però jo crec que igualment hi ha marge de gent que o no ens coneix o no s'ha atrevit a venir encara, i realment ara que tenim aquest gruix de gent de fora de Molins, ja podem dir entre 50 i 50 de gent de fora i gent de Molins. Ampliar la gent de Molins jo crec que seria una prioritat i una bona manera de créixer. Ui, tenim gent de Cervelló, de Sant Andreu de la Barca, de Martorell, de Papiol, tenim hasta un noi que ve de Palau Solità i Plegamans, de Barcelona tenim gent, ara si no em voldria deixar cap, hi ha més gent. De Sant Andreu, Pallejà, La Palma, Corbera, també. Sí, més o menys les poblacions del voltant. I ja fa uns anys que es deia que s'estava vivint l'època d'or dels castells, ara ja no saben com anomenar-la, perquè estem a punt de ser 100 colles castelleres a Catalunya, anem per les 97, em sembla, 98. Cada setmana hi ha una colla nova que s'està formant. La veritat és que, a més, o sigui, encara que hi hagi moltes colles, el que estan és pujant al nivell moltes colles. O sigui, ara mateix no som un cas aïllat d'això que vulguem pujar al nivell nosaltres, sinó al contrari. Gairebé totes les colles estan pujant al seu nivell amb la mesura que estan poguent.
estem veient castells com el 3 de 10, que abans només feia Vilafranca i Minyons, i ara estem veient altres colles que l'estan fent, l'estan provant, o sigui que és el 4 de 9 net, moltes més colles, bueno, són castells molt, molt bèsties, i que abans només podíem fer dues o tres colles i ara l'estan fent 5-6 colles. Jo crec que hi ha una mica d'una barreja de diferents factors. Jo crec que la premsa influencia molt, ja fa uns anys, que sobretot amb TV3 s'ha donat més bola als castells una mica, i això també fa que la gent ens conegui, que vegi que no és tan perillós com sembla. Hi ha un altre punt, que és la crisi ha ajudat, segur, ser d'una colla castellera és molt barat, pràcticament et pots dir que no et pots sortir gairebé de franc, i és una cosa que la gent que abans potser anava més a fer cultura de pagament, no? Del cinema, el teatre i tal, s'ha trobat que no hi pot anar tant, que vol seguir fent cultura d'alguna altra manera, i ha trobat colles castelleres i altres activitats similars que són molt, molt atractives, molt barates i que pot practicar en família, això. I suposo que fins i tot aquest més sentiment ja de l'independentisme i tal també ajuda, perquè han creat com els castells com una mica el símbol, tot i que dintre del món casteller és una mica com nosaltres fent castells igualment, d'una manera o d'una altra, no? però sí que s'ha creat una mica el símbol i també suposo que ajuda una mica a que hi hagi més gent que s'interessi. Hi ha un casteller de Matosers que sempre ens diu que som una tribu, perquè quan veus un nen que va vestit de marró, no, que encara que no sigui el teu fill, si veus que està sol el vas a buscar. I jo crec que hi ha aquest sentiment, i això és el que acaba de arrelar una mica a tothom als castells. En el fons, sembla un tòpic, no? Però som una mica una família, i sí que amb algú et pots portar millor o pitjor, i com a tot arreu, però sí que som una mica una família, ens ajudem entre tots, surten coses fora de castells, entre la gent, i això crec que dona aquest punt de més a més de... O sigui, estem aquí perquè fem castells, però a més hi ha aquest plus que ens ho fa tenir més dins, no? Marró Gila pel pont de Carles III, el pont de les 15 arcades de Molins de Rei, quan vam començar la colla vam votar diferent el logotip, el nom i el color de la camisa. Hi havia diferents opcions i bueno, aquest com a símbol de Molins va ser un dels que va sortir votat, més votat, i es va decidir agafar-lo. No és tan perillós, o sigui, la coordinadora de colles castelleres, que és com la nostra federació, ens va fer un estudi sobre els nens que es lesionaven nens que eren castellers, que es lesionaven i a on es lesionaven. I després ho ha comparat amb altres estudis de federacions esportives, de futbol, de bàsquet i això, i han vist que els castells, ara no recordo el percentatge, però era gairebé ínfims amb el que es lesionen els nens a l'escola, els que es lesionen jugant a futbol o jugant a bàsquet, que es lesionaven molt més que no pas fent castells. El problema és la percepció aquesta com la del cotxe amb l'avió, no? El cotxe diu, no, l'avió és molt més segur, però quan els accidents són... quan hi ha accidents són molt més espectaculars. I això és el que ens passa amb els castells. És un esport bastant més segur, però quan hi ha un accident és molt espectacular. Llavors això el que fa que la gent tingui una mica més de por i que vegi com, ostres, estem bojos o que fem coses que ens podem fer mal i tal, i no fem bé així. Sí, bueno, clar, els nens són molt importants per la colla. Vull dir, si els nens no els tens preparats i no volen pujar, no tens cap castell. O sigui, tens menys pinya, pots fer un altre castell. Tens diferent gent de tronc, pots fer un o altre castell. Però si no tens nens, no pots fer castells. O pots fer castells molt petitons. Sí, la gent sí que té una... Primer els nens treballen a part, primer, i després sí que s'ajunten més amb la colla, però és el que deia, tothom té aquest sentiment de colla, té aquest sentiment de que aquell nen és matusser i tenen un feeling més diferent del que el tindria un nen amb un altre adult en un altre àmbit. Sí. La veritat és que vaig començar una mica com sorpresa, no? Però la veritat és que hem tirat... Bueno, són moltes hores, això sí, també ho dic, el fet de cada colla són moltíssimes hores. El que passa és que les fas a gust, perquè després arribes aquí i la feina surt i la gent... O sigui, quan tu demanes, la gent et dona. I llavors també és una sensació molt gratificant de veure això, doncs, que són quarts de 9 del vespre i el castellodrom està gairebé ple i que tothom ha vingut a provar, i encara que avui no pugui fer cap prova, doncs, vindrà el dimecres i tornarà a provar. I tota aquesta conjunció de veure que un nen que ha arribat sense saber res de castells acaba fent un castell molt important a plaça és molt gratificant, per un cap de colla i per tot l'equip tècnic. I això, bueno, és aquesta manera de fer castells del cap de colla, d'això de viure-ho, que ho vius una mica des de fora, però és una altra sensació. És feliç
Perquè primer que surt a fer una activitat social, es sociabilitza, aquí hi ha moltíssima gent, és gairebé impossible que no trobis algú que sigui afí a tu, ja només per la part de sociabilitzar-se, jo crec que ja ets feliç. Els castells no deixen de ser una mica esport, també, fas esforç físic, potencies la musculatura de l'esquena, vull dir que gent que també vulgui estar una mica en forma, no, tampoc és per perdre pes i tal, però estar una mica en forma, doncs també és una cosa que pot trobar agradable. I després el repte és objectius, quan tu estàs treballant molt de temps per un objectiu i al final acabes traient a plaça i fent-lo bé, és molt gratificant també per tothom que ha participat en un assaig, que ha fet alguna prova, tot i que sabent que ell no era la persona que pujaria després a plaça. És una sensació que el fem entre tots i de tots és aquell castell i de tots és la victòria, no? Una mica.